Canillo ha encès oficialment la llum de Nadal amb la segona edició del Canillo Brilla i ho ha fet amb una novetat molt especial. Els infants han estat els protagonistes de l'inici de la festa. Ells han estat els encarregats d'activar el botó que il·lumina tot el recorregut de llums i colors. Aquest any el Canillo Brilla incorpora millores i noves atraccions. La més destacada és un carrusel més gran, pensat especialment per als nens i nenes de la parròquia, una aposta per fer créixer la cita i convertir-la en una experiència familiar i 100% nadalenca. La iniciativa també estrena un mercat de Nadal amb artesania, food trucks i més espais de llum, tot plegat amb l'objectiu de convertir-se en un autèntic reclam, no només local sinó nacional, i atreure visitants tant del país com de fora. L'èxit de la primera edició i la bona resposta d'aquest inici ja fan pensar en el futur. Els organitzadors volen consolidar el projecte i fer-lo créixer amb els anys. El recorregut estarà obert fins al 16 de gener cada dia i després fins a l'1 de febrer, els caps de setmana. I tu, t'agradaria que aquest tipus d'esdeveniments s'estenguessin a la resta de parròquies? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.